Bones, soc en Xevi, el pare de l'Aniol Luguet, un nen detectat de TDA amb 6 anys. Jo també ho havia sigut des de ben petit. Segurament soc de les primeres generacions de medicats de TDA. El fet de començar a caminar prematurament, a córrer directament, per dir-ho ràpid, a no tenir perills, no veure els perills. És a dir, si jugava a pilota al jardí de casa, se li colava, s'anava a la carretera a buscar-la. No mirava pas ni la carretera ni tampoc reaccionava a perills, vull dir, inclús podia passar un cotxe i no reaccionaria. Vam anar amb un psicòleg que vam començar a investigar i la veritat és que ho quadrava tot. La manera de ser ell, la manera com reaccionava davant dels perills, la manera de com gestionava el seu nervi, i em recordava molt a mi. En moments que necessites estar concentrat, que és difícil. És com que tens mal a les cames. No pots estar sentat. Jo crec que ara no és que em costi més. Una mica sí, però no és que em costi més. Li costa més amb els altres nens que jo. Quan surto al pati m'agrada perquè és com que cremo una mica i és com que descanso d'estar tancat. Les coses que no es veuen són inexistents per la majoria, només el que ho pateix. Jo crec que falta molta pedagogia, molta gent a les escoles, inclús els companys, nens a les aules, a les escoles, acompanyaments, reforços, recursos per tenir tot això, perquè si no seran estigmatitzats sempre més